A València hi ha un carrer que té gerani, sí, sombra. Hola, amigues, hola, amics. A València hi ha un carrer, però també hi ha un pintor que un bon dia es va posar a escriure. Per tant, també és un escriptor que va publicar el seu primer llibre a 1998, però que jo no vaig descobrir fins al 2010, després d'una reescriptura i d'una reedició d'aquell primer llibre que em va fascinar. I avui no només xerrarem d'aquell llibre, sinó de tots els seus llibres. El voleu conèixer? Però, primer de tot, na Laura Collado d'Espai Caramulls, una llibreria tremendament original, on hi passen moltíssimes coses, ens recomanarà un llibre infantil. Una llibreria molt recomanable per aquestes festes, ja m'enteneu, Vos recoman, si arriba l'hivern, digueu-li que no hi som. És un llibre de na Simona Chiraolo i és una celebració dels pas de les estacions, de treure positiu de cada una. Fa fred, plou, no passa res, aquí ha arribat l'hivern. I ara sí, xerram de Manuel Baixauli. Sí senyor, tot un pintor i un escriptor que a més és professor de pintura, que fa que tant la seva escriptura com la seva pintura tingui un estil molt personal i entris ràpidament dins el seu univers. En aquell primer llibre, Espiral, ja despuntava aquest univers tan personal. Llibre de relats breus, de microrelats inquietants i fascinants. Aquest autor, per mi, se va convertir en una obsessió i vaig voler llegir tot el que havia escrit des de llavors. El següent llibre va ser Verso, la seva primera novel·la. Allà el personatge principal és un pintor que guanya una beca per dedicar-se al seu art, però s'instal·la on no toca i coneix una gent i una societat del tot misteriosa. El següent llibre, L'home manuscrit, una altra novel·la que el va catapultar a l'altar d'escriptor de culte. El protagonista troba relats ocults a llocs inesperats que li faran reflexionar sobre si mateix. Podríem parlar hores de cada un d'aquests llibres, però tot i així no ens bastaria. Una setmana després d'acabar L'home manuscrit, Baixauli va tenir els primers símptomes d'una malaltia que el va tenir postrat en el llit, paralitzat com una pedra. Però això li va servir per escriure la seva tercera novel·la, La cinquena planta. Els singulars personatges que habiten el sanatori no tenen desperdici. Després d'aquest llibre ens sorprèn amb un recull d'articles titulat Ningú no ens espera. I jo, que som molt reticent a llegir coses que no siguin teatre, poesia o novel·la, vaig quedar enamorat per cada una d'aquestes reflexions que ens regalen Baixauli en el recull d'aquests articles. I, per últim, publicat aquest maleït 2020, Ignot, la seva darrera novel·la per edicions del Periscopi. El personatge principal, en Mateu, és un pintor en hores baixes, que és contractat per en Crisòstom, que és un escriptor que tampoc és que sigui molt conegut, jo diria que és més bé ignot per la resta. Entre ells dos i tot un seguit de personatges que a poc van convertint aquesta novel·la en una obra coral, mos parlaran de l'art, de la necessitat de ser reconeguts, del talent i d'un munter de coses més. Estic segur que d'en Manuel Baixauli ens sentirem parlar durant molt de temps i espero que així sigui. I si vos ha interessat, aneu a la llibreria o la biblioteca més propera i llegiu qualsevol d'aquests llibres. I ja m'ho contareu, estic segur que no quedareu defraudats. Au, fins la pròxima, fins aquí hem arribat, que avui s'ha allargat, Adeu!